disfrutar, pasemos lo mejor posible y sobretot enguany jo crec que va dedicar, són poquets, falta la filla de David, però els pocs que han pogut col·laborar espero que siguem un poc més i la penya infantil es vaig a més i a veure si podem fer que les xiquets vagin a agarrar l'afició. Així ens quedarem a maquinador, fem un passeillo i se fem les fotos en ells. Després anem a fer la idea grossa i anem a fer un xicot de minut de silenci per la mort del pare d'Adriana i d'Amaya, és de Pamplona, que s'han fet molt en ells, farem una miqueta de peripé, tirem l'eixida i cada un ja sap la feina que té que fer. I a disfrutar, ¿vale? Vale, va. Vale, xics. Vale, Haz la penya infantil, per favor. José, que anem a guardar un minut de silenci en honor a un grandíssim aficionat amic de Pamplona, així és que ho expressa millor José, que ho expressarà millor que ell. No vaig a dir res. Per favor, anem a guardar un minut de silenci. Bueno, xiquets. Vale, xiquets. Hay que cortarlo ahí antes de que...
¡Bien!